Kew Gardens és una cervesa belga de blat que, com a característica, segons la pàgina, té aroma de pell de taronja i coriandre. També l'estem bevent amb un got, que és hexagonal, que és el que diu també la pàgina, que el got amb el que s'ha de beure és un got hexagonal. Vinga, anem-la a tastar. El de l'aroma és cert que fa olor a pell d'alguna fruita, el de taronja no ho sé pas, però sí que fa olor a pell de fruita. El coriandre no l'he detectat ara, sí, la típica de blat, força bona. Doncs res, en tenim una més.